Els meus mètodes per triar lectures han anat modificant-se al cap dels anys, igual que el tipus de lectora que sóc. No sóc la mateixa lectora que fa 10 anys ni que fa 5. Si durant molt de temps l'atzar va ser la principal font de l'acció de les meves lectures, des de que els blogs i BookTube van entrar a la meva vida, diguéssim que s'han convertit en la font principal d'obtenció d'idees i de títols que vull llegir. I així em va perquè la llista no para de créixer. Us tenia preparat un vídeo sobre llibres que he llegit per culpa de BookTube, però aleshores vaig trobar aquest vídeo que us deixaré linkat aquí de la Dina Oltra i vaig pensar que tot plegat era molt més complet. Perquè sí que és cert que BookTube ha influït, m'ha influït per llegir moltes coses, però també per no llegir-ne i també per ser més egoista a l'hora de triar títols i crec que en part, com us deia, ha canviat el meu comportament general com a lectora. Així doncs, el vídeo que us porto avui és un BookTag sobre la influència de BookTube. Comencem! El BookTag de la influència de BookTube té 10 premisses i com són bastant llargues, comencem amb la primera sense enrotllar-nos massa més. La primera diu: llibre que has llegit per recomanació de BookTube i llibre que no has llegit perquè a BookTube en parlaven malament. En el primer cas, en el llibre que he llegit per recomanació de BookTube és Quédate conmigo. Va ser un llibre que, del que la primera vegada que em vaig sentir a parlar era la Lauren, us deixo per aquí el seu canal. Ella havia llegit, òbviament, la versió en anglès. Em va agradar tant com parlava de la història que el vaig apuntar per llegir-lo i de seguida que vaig saber que estava disponible, en aquest cas en castellà el vaig llegir jo, doncs de seguida el vaig llegir. Us deixaré també per aquí linkat el vídeo on us parlo del Quédate conmigo, que va ser una de les meves millors lectures. I a l'altra banda, en un llibre que a mi em cridava l'atenció però que després de fer una mica de cerca per BookTube vaig treure'l de la llista, és El priorato del naranjo, de Samantha Shannon. La veritat és que no recordo a qui vaig sentir parlar malament d'aquest llibre, però la veritat és que em va convèncer. Es van juntar, crec, dues coses. D'una banda, que era una aposta pel gènere de la fantasia, que és un gènere que estic a poc doncs, descobrint. I quan ja vaig començar a sentir crítiques que no eren doncs, gaire entusiastes, em va fer por que una lectura que no m'agradés doncs, em fes deixar aquests intents que estic fent jo doncs, per ficar-me dins del gènere. La segona premissa diu: t'ha fet BookTube més tancat a un gènere i més obert a un altre? Més tancada a un gènere, no. Si de cas, m'ha fet venir ganes de provar gèneres als quals estava tancada. Però sempre de sempre hi ha hagut gèneres que m'han fet mandra, que penso que no són per mi o que no m'agradaran. I és el que hem dit moltes vegades, amb la de llibres que hi ha allà fora que esperen que els llegim. Crec que no és un drama si en trobes un que no t'agrada, però entrar en un gènere en el que creus que compregues poc, tampoc li veig la necessitat, no? Sí que és veritat que d'un temps cap aquí, com us deia abans, estic intentant esforçar-me per llegir fantasia i he tingut molt bones experiències, perquè ja us he parlat en algun moment de la Juliette Marillier, que ha sigut un descobriment de la saga del Bridell, que també us deixaré per aquí linkat on els vídeos on us en parlo. Jo vaig arribar a la Juliette Marillier per BookTube i va sortir bé, però tinc clar que hi ha altres gèneres, podrien sortir bé a la llarga, però que així d'entrada doncs, no em ve de gust provar. La fantasia va arribar a un punt que em venia de gust provar-la, no m'ha passat amb altres. La tercera premissa diu: quant de temps de BookTube consumies abans i quan consumeixes ara? Ara, en el benentès de que també faig vídeos per BookTube. La veritat és que no consumeixo més BookTube del que consumia
fins abans d'obrir el canal. És cert que consumeixo poc booktube perquè he triat molt bé amb el pas del temps quins són els booktubers que m'encaixen i quan dic que m'encaixen no m'estic referint només amb aquells amb els que coincideixo en opinió. En la meva llista de booktubers n'hi han alguns que m'agraden moltíssim però que no coincidim gens en gustos, però tot i així m'agrada que em parlin de llibres que sé que no llegiré per saber què hi ha més enllà del que jo llegeixo. I crec que aquests booktubers doncs, m'aporten aquest coneixement sobre lectures doncs, que jo no faré. La quarta premissa diu: quants llibres llegies abans de booktube i quants llegeixes ara? Això del número de llibres és una cosa que em fa mandra en general. Jo en el meu Goodreads, que també us el deixo per aquí, segueixo el repte de quants llibres llegeixes a l'any i em poso un objectiu. Un objectiu que si ara em pregunteu quants llibres m'he posat per aquest any, no us ho sé dir, no us ho sé dir. Jo més o menys sé que pel meu ritme de lectura estic llegint entre 3 i 4 llibres al mes. Depèn dels llibres. Depèn del temps que jo tingui disponible, de les ganes que jo tingui. Si s'ha de comptar alguna cosa que no hi estic d'acord, s'hauria de comptar el número de pàgines llegides al cap de l'any. Perquè si, per exemple, jo que prevec llegir Guerra i Pau al mes d'agost, ja sé que serà l'únic llibre que llegiré aquest mes d'agost. És a dir, el mes d'agost només llegiré un llibre, serà aquest. Per què? Doncs perquè pels meus ritmes de lectura jo sé que més de 1.000 pàgines en un mes no me les puc llegir. No llegia. Tornant a la pregunta de la premissa, no. Perdó, és que quina és la pregunta? No hi ha cap pregunta. Ah, sí, quants llibres llegies abans de booktube i quants llegeixes ara? Potser sí que ara llegeixo més llibres, però crec que és per un tema de que trio millor les lectures i m'equivoco menys i per tant deixo menys llibres penjats. Estem parlant d'una diferència a l'any d'uns 10 o 15 llibres pel que he vist, però crec que és molt relatiu, com us deia, i que això dels llibres llegits, doncs que ens ho hem d'agafar tots una mica amb pinces. La cinquena premissa diu: booktube ha afectat els teus hàbits de compra de llibres? Totalment, sí. Totalment. I no perquè compri més, perquè la veritat és que estic tirant de la biblioteca com mai, però sí que és cert que jo fins fa uns anys no era de tenir llibres pendents a casa sense haver-los llegit. Jo quan anava a comprar-me un llibre, el comprava i automàticament me'n llegia, és a dir, jo anava a comprar-lo perquè no tenia res per llegir. Això ara no és així. També és veritat que he introduït en la meva rutina de compres les botigues de llibres de segona mà. I això implica que si tu un dia passes i trobes, no els deixaràs allà perquè saps que potser quan hi tornis no hi seran. I si són llibres que tinc a la meva llista de pendents, que sé que me'ls vull llegir, sóc incapaç de marxar sense agafar. Perquè realment, si passo per la botiga i veig llibres que estan a la meva llista de pendents, em costa mitja vida marxar sense ells. Per tant, sí que és cert que han canviat els meus hàbits en quant a llibres que compro, però també és que han canviat els meus hàbits en quant a la manera d'obtenir-los, no? La sisena premissa pregunta: algun booktuber t'ha fet reconsiderar la teva opinió sobre un llibre? Sí, m'ha passat amb dues persones. Un és el Jan del Trotalibros i l'altre és la Margarita Fostiernos. I amb els dos m'ha passat en més d'una ocasió. I amb el Jan em passa que no acostumo a coincidir amb gustos, és a dir, és una persona que m'encanta com parla dels llibres i rarament coincidim amb llibres llegits perquè ell llegeix un tipus de llibres que normalment a mi no em criden l'atenció, però en canvi m'encanta escoltar-lo perquè us deia una mica abans, de fet a un dels que preferia era el Jan, m'agrada sentir parlar a gent amb criteris completament diferents als meus sobre llibres que jo mai o rarament o estranyament acabaré llegint per saber què en pensen i també per conèixer més sobre els llibres en general. I amb la Margarita, que sí que coincidim molt amb gustos i que crec que som unes lectores bastant similars, el que sí que m'ha passat és que m'ha portat visions del llibre que hem llegit i partint de la base que ens hagi agradat a totes dues, doncs matisos que jo no havia vist o m'ha fet pensar en reflexions que jo les havia reflexionat d'una altra manera. I jo trobo que aquesta és la part que més m'enriqueix de booktube, no? Aquesta mena de conversa, si voleu, que s'estableix entre algú que no coneixes, no? Perquè al final no el coneixes, però sí que coneixes a través dels seus vídeos, doncs, el que pensa de les lectures i que fa que tu també, doncs, ja tinguis una informació per saber si a tu et pot acabar agradant o no
un llibre. La setena premissa diu: vídeos que t'hagin inspirat. En el meu cas, els vídeos que primer em van cridar l'atenció o que primer em van fer pensar en la possibilitat d'obrir jo també un canal i parlar de llibres són els de la Lauren Waite, que us n'he parlat abans i us en deixaré també linkats a baix, perquè hi ha un munt de lectures que he llegit gràcies a ella i perquè m'agrada molt la senzillesa amb la que parla de les lectures. Sempre he tingut la sensació que és una persona que em cauria bé si la conec i m'agrada molt com parla tant de les lectures que li han agradat com de les lectures que no li han agradat. I la veig molt planera, molt senzilla, gens complicada i que a més és una lectora que llegeix bastant variat i m'agrada molt com ho transmet. I d'altra banda, aquest vídeo de l'Helena G em va inspirar moltíssim i em va convèncer totalment per llegir la Hannah Kemp, que després va acabar sent un exitàs total perquè em va agradar molt. Aleshores, sí, la Lauren Waite i l'Helena G en aquest cas són les creadores de dos vídeos que per mi m'han inspirat moltíssim. La premissa número 8 diu: quines pressions tens a la teva vida lectora per tenir el canal de BookTube? A nivell lector, cap. El dia que em senti pressionada per llegir més o per llegir diferent de com llegeixo, aquell dia serà el moment de tancar el canal, perquè crec que no té sentit, tal com ho veig jo, que tu mateixa t'autocensuris o que tu mateixa t'imposis limitacions o obligacions per una cosa que fas per gust i per una cosa que m'agrada tant com és llegir. A nivell de compromís, diguéssim que jo encara no he integrat en la meva vida al 100% el procés que suposa pensar, escriure, gravar, editar, pujar i compartir de forma decent i regular vídeos a YouTube. Perquè, evidentment, entremig doncs, hi ha la vida, hi ha la feina, hi ha la família, hi ha els amics i hi ha moltíssimes altres coses que també m'agrada fer. Per tant, a aquest nivell sí que he trobat que pressiona o tu mateix et pressiones, no? Perquè tens aquest canal i prens una responsabilitat més que res de cara a tu, no? Doncs faré aquest vídeo setmanal o faré aquest vídeo quinzenal, faré aquest recull de llibres, faré tal i vols fer-ho doncs també com puguis. Ara, a nivell lector, i espero que segueixi així molt de temps perquè de debò que us dic que en el moment en el que això canviï doncs serà el moment de deixar-ho estar, a nivell lector no tinc cap tipus de pressió. La premissa número 9 diu: impacte que la comunitat de BookTube ha tingut en les teves lectures. Ja us deia, ara mateix les meves lectures o provenen o passen per una anàlisi molt estricta de BookTube. Si un títol m'interessa, jo abans de decidir-me a incorporar-lo a la meva llista, buscaré a BookTube qui en parla, com en parla i a partir d'aquí decidiré. Cada vegades no faig cas si tinc molt clar que hi ha una cosa que em vull llegir. Però en un 80% us diré de les vegades que trio un llibre, la recomanació prové de BookTube. I l'última premissa ens diu: influència, i aquesta és molt graciosa, influència del teu canal en la comunitat. A veure, cap ni una. És que és la resposta més fàcil de totes les premisses. Cap ni una. Zero. Crec que més enllà de deixar constància, que això de posar-te davant d'una càmera, penjar vídeos a YouTube i parlar del que et sembli és una cosa que pot fer qualsevol, com tot. Ni la tinc, ni aspiro a tenir-la, ni crec que l'acabi tenint perquè no sóc suficientment constant amb tot això, perquè ja us deia que no ho tinc integrat encara aquesta rutina 100% a la meva vida i que sí que és cert que això té un procés, no? Que sí, podries agafar el mòbil i gravar-te i penjar-ho, però mentre muntes el trípode i avui no hi ha llum i avui el veí fa soroll i trobar el moment tampoc és fàcil. Així que jo crec que per acabar tenint alguna influència en aquest mitjà es necessita doncs, tenir una constància que jo encara no he adquirit i segurament voler-ho fer. No? Voler tenir aquesta influència que jo doncs, de moment no he notat que vulgui tenir. Ara,
si en alguna ocasió us heu llegit algun llibre perquè me n'heu sentit parlar i us acaba agradant aquest llibre, ostres, la veritat és que em farà molta il·lusió saber-ho, no? Però més enllà d'això, que suposo que ens passa a tots, no? Quan recomanes alguna cosa a algú i aquest algú et diu, hòstia, allò que em vas recomanar, superbé. Més enllà d'aquest sentiment de que bé que l'he encertat, no tinc cap intenció de ser una influencer dels llibres. I fins aquí el BookTag de l'influència de BookTube. M'ha agradat preparar aquest vídeo perquè jo mateixa hi havia coses que no sabia què pensava sobre tot això. I quan fas aquest tipus de preguntetes i una mica doncs, les respons, te n'adones, no? de quines són les teves intencions amb tot això. I la veritat és que és interessant veure les coses que a vegades portem al cap i que no en som conscients. Qualsevol persona que li interessi fer aquest vídeo, m'encantarà veure quines són les vostres respostes i si tot va bé, ens veiem la setmana que ve o l'altra, depenent de com vagi la vida. Adéu!